Volia preguntar-li al conseller Vila i després a vostè. D'aquests 200 habitatges de lloguer social, són 200 perquè no hi ha més pressupost o tenim més propostes de propietaris per adherir-se a aquest programa? I després a vostè, conseller Oms. Què em vol preguntar? 3 preguntes. 3, molt bé. Vostè dirà, així m'ho aniré pensant. Sí. Una fa referència a les biblioteques. Amb les notes que se n'han donat, diu que des del 2008 fins ara s'han construït 91 biblioteques que representa una mitjana de 15 per any. D'aquestes, quantes han fet la Generalitat, quantes les diputacions, i està previst, com es parlava en el seu dia, de traspassar les biblioteques al govern de la Generalitat. Aquesta seria una. L'altra fa referència al mapa, al tema de sanitari, que diu que s'ha aprovat els criteris de qualitat de l'organització d'atenció primària, i aquí diu que s'incrementa el nivell de competències. En quin sentit i quines competències tindran els centres de salut de primària quan hi ha, en aquest moment, quan un ciutadà truca al CAP per demanar dia i hora, triguen més d'una setmana a les poblacions amb més gent en donar-li dia i hora. I després, si el govern té previst alguna acció aquest actiu, donada la situació de col·lapse dels hospitals catalans, com a cada dia arriba una nota de premsa de diferents hospitals. I la tercera fa referència al pla integral de salut mental que ahir es va presentar a tota la societat en presència del sector. Ens podria dir quin és el pressupost que té el govern per realitzar totes aquestes accions? I només aquí quedaria. Són més de 3, però jo les he anat anotant. No, perquè, vaja, com que me les he notat, 1, 2, 3, 4 com a mínim. Passa res, no les contem. Bé, entenc que em pregunta sobre aquesta nova iniciativa de lloguer solidari. Efectivament és una experiència pilot i nosaltres hi hem consignat un pressupost de 2,5 milions d'euros. Això vol dir que amb aquesta consignació la nostra previsió, si ens hem autoimposat un límit d'aportació per a actuacions de rehabilitació d'un màxim de 12.000 euros, doncs dona per atendre unes 200 peticions. Veurem, això és un règim obert, de convocatòria oberta, si els ciutadans s'hi sumen o no s'hi sumen. Parlarem amb el món local perquè també el món local ens ajudi a dinamitzar aquesta possibilitat, i res ens agradaria tant com constatar que la mesura és un èxit, que dona garanties als propietaris que quan convingui podran recuperar el seu immoble en millors condicions, però no perdin de vista que a 6 anys vista ens deixen un immoble, i nosaltres, per dir, la compensació que els fem és fer la cuina nova, els banys nous, millorar serveis, i durant 6 anys els paguem les despeses a efectes pràctics de contribució i de comunitat. Això vol dir que no cobren lloguer durant 6 anys perquè se'ls ha fet aquesta actuació. Tant de bo sigui una mesura que ràpidament ens quedi curta i que l'any que ve haguem de dotar d'una forma més important. Bé, estava intentant fer-me càrrec de les preguntes. Imagini's que jo li contestés amb precisió, diguem-ne, milimètrica totes i cadascuna d'elles, no seria d'Eixemont. Vaja, perquè em sabria moltes coses de memòria i aleshores intentaré contestar-li amb tot el que pugui, i si en allò que no pugui doncs li farem arribar des de la nostra àrea de premsa. Sí, home, sí, li farem arribar allò que ara no li pugui contestar. Sí que arriba, sí. Sí, home, sí. Les biblioteques es paguen amb la combinació dels pressupostos municipals, diputacions, Generalitat de Catalunya, si jo no vaig mal informat. Per tant, li confesso que no li sabria dir de totes aquestes
com amb cadascuna d'elles aquestes parts han sigut en un sentit o han sigut en un altre. Però procuraré, diguem-ne, saber aquesta informació i fer-li arribar. Respecte als criteris de qualitat de l'atenció primària, traspassar les biblioteques de la doncs, escolti, farem allò que, diguem-ne, que estiguem en condicions de fer. Aquí el que hi ha, al final aquí el que hi ha és un model de gestió integral de tot això, més enllà de qui sigui la titularitat, perquè a vegades això dels debats de la titularitat, i s'ha vist en una època de crisi com l'actual, on la situació de les institucions no és la mateixa, a raons, diguem-ne, dels objectius de dèficit que tenim i dels mecanismes d'accés al finançament que tenen les diferents institucions. El que és convenient és poder articular, i que de fet crec que ho tenim en aquests moments, en col·laboració, una xarxa, diguem-ne, el més interaccionada i el més compartida possible. Jo crec que això al final és el que ens demana la gent, principalment en el terreny del que són les institucions catalanes. Si al final la titularitat d'un equipament és d'una administració o de la del costat, crec que tots plegats hem anat aprenent que el que era rellevant era que les polítiques funcionessin. I em sembla que això és així, almenys des de la perspectiva de les institucions catalanes, i ho estem intentant abordar d'aquesta manera. Per tant, el tema del traspàs, des d'aquest punt de vista, jo crec que l'hem de subordinar a aquest criteri que tenim, i és com ho estem plantejant a nivell de les biblioteques i d'altre tipus d'equipaments que són, diguem-ne, solapats, podem dir-ho d'aquesta manera, entre determinada administració local i la Generalitat de Catalunya. Aleshores, els criteris de l'atenció primària és el que es consta en la documentació. Ja està referenciat en allà. Jo el que li diria respecte a la pregunta que també m'incorporava sobre la necessitat d'una setmana de disposar de dia i hora en un centre d'atenció primària, doncs jo no li sé contestar amb precisió si això està dintre dels estàndards o no. Vostè diu que no, però l'atenció primària no és l'atenció de les urgències. Per tant, suposo que les coses deuen tenir un tractament en aquest sentit, m'imagino, no ho sé, perquè li parla el portaveu, no sóc el conseller de Salut, imagini's que ara jo li pogués contestar absolutament de tot de l'àmbit de salut. Per tant, un petit marge me l'ha de donar. I el que li puc informar és que aquest dijous, també ho lligo amb la següent pregunta, del que vostè deia de les llistes d'espera en els hospitals, entenc que m'ho referenciava a les urgències, que crec que són situacions diferents del que és l'atenció en els centres d'atenció primària. Hi haurà una compareixença del conseller de Salut on donarà explicacions detallades de tota l'actuació en aquest terreny, de cara també en les setmanes que som d'estiu, etc. I finalment el tema del pla de seguretat, perdó, el tema del pla integral de salut mental, escolti, es va explicar ahir abastament, estaven convocats tots vostès, i el que procurem és, sobre la base d'uns pressupostos que són els que hi ha, diguem-ne, d'administrar-los en un sentit de fer unes polítiques perquè més ajustades, i em remeto a les valoracions que han fet el mateix sector en aquest sentit, perquè més diners, diguem-ne, tots sabem que no hi són, el que hem de procurar és aquells que tenim gestionar-los de la manera més eficient possible. Si al final tot s'acaba, diguem-ne, resumint amb si hi ha més diners o no hi ha més diners, doncs no sé si ens farem tots plegats el favor que ens mereixem, no? I jo em remeto a l'acte d'ahir, a la valoració que se'n va fer d'aquest pla, que és un pla novedós, que el repte que hi havia i que tenim, de fet continuem tenint, perquè s'haurà d'implementar aquest pla, era poder fer una resposta més integral de tot el que és el sistema d'atenció a la salut mental, i això fins ara no hi era, i en aquest sentit a partir d'ara sí, i es tracta de sumar els esforços disponibles. No és el primer pla de salut mental integral que s'ha fet. Vostè treballava al Departament de Salut del tripartit i potser potser en aquest sentit té un coneixement diferent. Jo tinc entès que sí. Jo tinc entès que sí en els termes del que s'ha fet aquest, i així ha estat valorat per tothom. Què més?